Tenim clar que la llei se'ns ha quedat curta. Per què? Perquè la llei té una sèrie d'indefinicions i una sèrie de poca concreció que, al final, quan arriba a les empreses, és molt difícil de dur a terme. Llavors, des de la UGT de Catalunya i des de la Fundació Maria Eulàlia Catmany, entenem que aquesta ha de ser una bona eina, però aquesta eina encara li falta per desenvolupar Demanem d'entrada el que és la retirada de les reformes laborals, la derogació d'aquestes reformes laborals, perquè una vegada més ens situa a les dones dintre d'un mercat de treball amb un impacte molt, molt més perjudicial per les dones que no pas per els homes, tot i que l'hem patit tots. Això per una banda. Per una altra banda, demanem l'adopció d'un gran pacte de corresponsabilitat un gran acord a la banda que nosaltres hi podem, que és aquí, amb la banda de l'acord interprofessional de Catalunya, que impulsi els canvis normatius en relació laboral i que després es traslladin també a la seva part que li pertoca a la funció pública per desencallar aquesta situació i aquest patiment que tenen les dones dintre del mercat de treball. Instem el govern també, a que recuperi la figura de la persona delegada d'igualtat prevista per la llei d'igualtat catalana, perquè entenem que és una molt bona eina de vigilància, de control i d'eficiència i eficàcia dintre de les empreses en pro de la igualtat. I exigim, com no, al Departament de Treball un major control i sanció de totes les empreses aquestes que no incompleixen, que no compleixen amb la llei. Una norma, si no va acompanyada d'una bona bateria de sancions, eh, després és difícil fer el seguiment vers el seu compliment. Fixeu-vos, a la pàgina 11 trobareu les empreses eh, que estan obligades, el número d'empreses que estaven obligades a fer el pla d'igualtat, quin és el tant d'empreses que ho han realitzat aquí a Catalunya, un 4,2%. Llavors, aquesta manca o, o aquesta feblesa en el model de sancions comporta també que eh, les empreses no, o millor dit, surti molt barat, molt bé de preu, eh, incomplir la normativa que, a la que estan obligades. Demanem formació la formació és imprescindible i per aquesta formació és necessari dotar-la dels recursos que són tant humans com econòmics per a dur la a terme. La realitat d'aquesta llei és que les empreses no se l'han cregut. I, per altra banda, que l'administració tampoc no ha sabut fer-la valer davant de les empreses.